Això és el Món de la Paixessia, a la sintonia de la vostra freqüència municipal, com sempre per a parlar d'aquests temes que creiem que són d'interessants i que cada setmana ens explica Josep Olivas, que és paixès de Roquetes i membre del Sindicat Agrari Unió de Paixessos. Hola, què tal? Bon dia, Josep. Hola, Paco, bon dia. Hem de dir a eh, Josep que avui ha vingut molt ben acompanyat. Ho eh, oh, sí. Tens aquí eh, tres convidades, no?, avui. Uh -huh. Qui són aquestes persones, Josep? La Maria Cinta, la Magda i la Pepita, de Mas de, Bar de Mas de Barberans. I per què les has convidat avui al programa? Doncs pues perquè, com vam prometre l'altre dia, les faríem baixar perquè ens expliquessin tot el referent a la, a la Palma. Es tracta, com ho deia Josep, de Pepita Mestre, Magda Armengol i Maria Cinta Subirats, que són les que se n'encarreguen d'Art de Palma del Mas de Barberans. Hola a totes, molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Hola. Veig que també heu portat aquí molt de material, una mostra del que realitzeu vosaltres, no? Sí, sí, hem baixat de tot, una mica d'antic i de modern, sí. Què més o menys així, a grans trets, què que tindrem aquí damunt la taula per a comentar després? Per aquí tindrem de tot tot el tradicional, bueno, les peces més interessants, i en acabat hi ha tot el que fem més de cara al futur. És a dir, que veig de cabassos fins a, a joies, no? Eh, sí, exactament. Josep, és xulo això, no? Sí, el que jo mai deixat la sària que vaig prometre que portaria. <laughs> ah, que... Però és molt gran no, i cabria aquí. No, no, no entrava aquí. per la porta. Claro. De tot això en parlarem avui al nostre programa amb les convidades d'Art Pauma, aquí al món de la pagesia. I ara dintre del nostre programa entrem a l'apartat de l'entrevista. Com diem avui, Josep, parlarem de Pauma i concretament d'aquesta empresa que està situada al Mas de Barberans que es diu Art Pauma i ho farem amb la Pepita Mestre, la Magda Engol i Maria Cinta Sobirats que són les protagonistes d'Art Pauma. Hola, bon dia de nou. Hola, bon dia. Bon dia. I primer que voldríem saber, sobretot els nostres agents, que ens expliqueu una mica com naix aquesta idea, aquesta iniciativa de crear aquesta empresa que es diu Art Pauma i que ja fa sis anys que, que funciona, no? Com van ser els inicis? D'on va sortir la idea? Qui és la culpable de totes? Bé, bueno, pues la culpable no ja està aquí. La culpable era de l'Ajuntament, que volien formar, volien fer un museu, que ja està fet, ja quan estaves començant. I, clar, aquesta tradició és una tradició de, eh, del mas de tota la vida, de molts anys. El que passa que ara ja s'havia perdut tota la gent que saben enllatar, doncs pues, tenen quasi 80 anys. I, clar, ja no hi havia quasi ningú que, que n'ensenyés ni que ho fes. Les peces estaven per les cases, doncs ja molt velles. I, llavors, d'allí, van fer una proposta de l'Ajuntament de ensenyar, de fer un curset i ensenyar a varie gent a lletar. I van fer uns cursos pues, que van, dos o tres senyores grans mos ho van ensenyar pues, a lletar, a cosir, o sea, tot, o sea, tota la, el procés. Tot el procés que hi ha. I hi vam ser, pues, no sé, set o vuit o deu, no sé. Sí. I al final, pues, bueno, nosaltres n'hi vam dependre prou i nosaltres tres, que ja coneixíem, que havíem treballat més vegades en més coses, altres coses, doncs pues, mos vam quedar. I des d'allí també de l'Ajuntament pues, també ens van buscar un... Si això, un, un pla, pla d'ocupació de, de la Diputació uh -huh. pues perquè clar, si només de i no cobraven, pues ja veien ells que tampoc no podíem aguantar molt de temps i entre una cosa i l'altra pues, bueno, vam, vam anar allà tant, ensenyant molt les velles, el que siga i nosaltres després intentant renovar una mica i no va perquè clar, eh, a vore, fer un cabàs està bé, però és que un cabàs no té sortida avui en dia, si era així. Uh -huh. I així és que, després de treballar, varios diversos temps així, que quan ja anem vam saber més, pues vam decidir, les tres, pues, muntar-mos l'empreseta esta. Que vore, no treballem seguit, treballem a ratos i anem a fires que les que mos i bé bueno i anem funcionant així de fa sis anys. Suposa que els inicis sempre són una mica difícils i, sí. i complicats, no? Sí, a més sí. Ara ja la cosa està més encarrilada? Sí, sí, el que passa que també malgrat unes èpoques pues, que la gent ara no es compra. Clar, Amb que ha la crisi. Clar, uns altres anys pues, també ens hauria anat millor. Eh, davant de l'Ajuntament la, bueno, que hem dit, pues, este, este, de la Diputació, este pla d'ocupació, va ser que al mar se van trobar 50 peces antigues. En tot el poble se van trobar 50 peces antigues. Fetes de pauma. Fetes de pauma de la gent que les tenia per les cares, però aquelles peces estaven pues, pues molt deteriorades, igual sí, sí. estaven trencades, com jo que sé, de tot. Antes me les portaven a natros, va ser un, projecte que va durar potser dos anys, sí. me les portaven a natros les peces, i natros les havíem de fer exactament, que aquí tres que ja no són, exactament fetes iguales, però, però d'ara lo que siguin tots els passos, si nosaltres ho sabíem fer, les senyores grans mos, mos ho indicaven, mos ho acabaven mateix, que és el que costa més, pues mos ho van indicar, com s'havien de fer tot, i vam anar fent aquestes 50 peces, que ara hasta se troben al museu, totes fetes igual com antes, però, o sigui, ha estat tot el mateix procés d'antes, però totes fetes d'ara. Que seria, per exemple, al si, costat de, sí. de, de la Magda, que té... Uh... Les aigüeres. Això què són, això? Això són unes aigüeres, i és el que es portava antigament per a portar el menjar. Aquí ficava el menjar i... El com mig... una fiambrera, vaja. Sí, com una fiambrera. <laughs> I al mig ficaven les botelles, i això ho portaven al carro quan se n'anaven a plegar o se n'anaven a fer la feina del camp. Aquesta peça pues, és una peça que agrada molt. És una peça que està feta en llata normal de cabàs, de nou cameres, i en llata de sària, una llata ampla de sària. També s'utilitza bastant de cordell, per al que són els acabats de les anses per penjar el carro i és una peça molt antiga i, i per decorar i això pues, l'han fet alguna això abans el carro però avui en dia també es pot portar el cotxe sí. o com sí, vas de pícnic també, o... també. i hi ha gent que fica aquí fica pues, espígol i coses bueno. per decorar les, a les cases rurals i això i és una peça molt bonica, el que passa que, claro, té un cost bastant elevat. Mm Esta és una d'aquestes peces antigues que avui en dia també es poden utilitzar. Després està el típic cabàs, no? El Això típic cabàs, que este és es un cabasset tipus cabàs de terra, un dels més minuts... Bueno. Això que és mitja barcella? Sí, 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 sí. sí. Este és minut. es diu de terra, que, de té, terra. que té cinc Però veixer mitja m'esteu dient unes paraules que jo me quedo bueno, bracete, això... això de bracetes que sona <laughs> veure... això és el que antigament se media la, la llata la llata no es media en centímetres se media el que va d'una punta de mà a l'altra punta de mà això és una brasa mm -hmm. i per exemple, Natos, quan agarrem un cabàs doncs, un cabàs de terra, doncs, unes cinc braces doncs, hasta que tenim les cinc llargades no comencem a treballar llavors se, se, se va fent així redor, redor i sí, queda. anem començant pel cul i anem donant-li voltes i quan s'acaben les cinc brasses ja, ja està. Ja està acabat, la mida feta. Sí, no? la mida sempre s'acaba quan tu vols. Dir, <laughs> no, no, hi ha, no, hi ha principi, no hi final. Vull dir, quan tu dius, bueno, ja, ja, a més, se nota una mica quan va no, per acabar-lo, que vas pujant, vas pujant, i això és un procés bastant llarg, però que, aquí no ho han portat ara. O sigui, primer s'ha de fer una trena en la llata. O primer comencem. És el margalló, està pel camp. Uh -huh. al mes de juliol s'ha d'anar a collir. S'estiren les fulles de dins, que a la planta no li passa res, vull dir, no, es, no ve que l'estirem ni tallem res tampoc, és bastant pesat, antes ho feien els homes, ara ho fem nosaltres, però ens fiquem uns guants, i, o sea, perquè allò té unes punxes, llavors s'agarren les fulles i se deixen assecar, se fan juny, i juliol i agost, se deixen assecar el sol, pues almenys 20 dies, i que procurant que no plogui, perquè si plou, si plou, hem d'anar corrents a, a entrar-les, si no se fan negres, Després, a llavors, s'han de, de, triar les fulles i quan ja ho tenim sec, se fa una trena. I quan tenim la trena, s'ha de cosir. Així que són dos processos diferents, això de la llata. El de cosir, que també... I, claro, és primer cordell. llatar i després... I, i llavors, lo, lo, això... però bueno, no hi no cap de cordell, no? No, sé, no en tenim cap. Però... A llavors, per cosir, també fem un cordell. També se fa en, la, en voilà. les dues fulles d'això, se fa cordell. Així que és bastant... La bueno, aquí ara no era una que molt, perquè és, tot, el tot el terme este, tothom, tothom, sap que, de què parlem. Bueno, Però bueno, quan bueno, gent, mm. gent així pues, de fora, clar, ho estem explicant perquè clar, és una cosa que és bastant costós. O sigui, la, la, fulla del margalló és com una mà, diguéssim, no? Sí, sí, I, fa, sí. I, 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 cada, com cada, cada, com un ventall, llavors. Este ventall està format per molts de brins. Uns 18. I una de les faenes que s'ha de fer, 18 brins. De 7, 18. I llavors una de les faenes que s'ha de fer és, és embrinar, no? De I treure tots estos I un i la fulla, perquè ara molts diuen que és un brin. És un vocabulari especial, això que nosaltres hem parlat. Si utilitzeu parla. unes paraules. Quan sí. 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 Nosaltres les fulles, aquestes que ell diu, doncs pues diem ombrir i llavors a partir dels brins ja es pot eh, trens, trenar. Trenar, sí. o sigui, allà està, és una espècie de trena. Se pot fer normalment, és de nou cameres, que vol dir que té nou o nou cames. I també es pot fer de 13, que és la de... La Sària. Ara no entenem de més minudes, però aquelles ja són per adorno, per treballar, són de nou i de 13. Això és un material molt fort, eh? Sí, sí per aguantar quilos i... Sí, va... I anys, sí. i molts anys. Perquè no es banyi gaire. molt. Això cosa sí, que problema és... Que no... O sigui, L'únic se... que no li se agrada florís, és l'aigua. Sí. se florir, se llevant, sí, però... Si es banya i el pot ser que en seguida no, però si no es deixa secar, sí. I aquí teniu com una espècie de cabasset més minudet, pot ser? Uh, Això. Altre que tenim aquí Això és el procés que vam passar, de quan nosaltres vam acabar les peces que t'han explicat pel museu, pues llavors vam pensar en fer peces per decorar. Pues aquí tenim pues, un fruiter, Ah. Vam pensar, un cabàs no es vendrà, però un fruitet a la millor sí. I és una peça que es, lo vam traure per pues, a ficar fruita damunt de la taula o el que sigui. Fem el xilés, lo que està no. clar és que el cabàs no pot competir no. en el sintètic, però en canvi no. el sí. lo que, és, lo que és adorno sí que pot competir, I passa que, perquè eh, hi poses un valor afegit. Hi ha un altre clar. problema, que la llata, com tota la vida s'ha fet els cabassos, la gent no donen valor. Oh, no, la gent no, quasi no, nos es pagar res i ara quan tu demanes el que, no el que realment val, menys del que val, perquè un cabast te costa quasi un dia i mig de fer, pues llavors la gent ja, ja no, no, en volen saber res. Sin embargo, algo de decoració encara, encara t'ho compren. Pressió. Sí. Mm. mm. Per decorar es compra, per a utilitzar no. Mm. Estes podem dir que són les peces més clàssiques, més antigues. Sí, sí. la Estes pala. Altres... Aquí en portem una altra, després pues per acabar d'explicar. Això que són com una espècie de sostens o biquini? <laughs> o... Això és un sostens. <laughs> no, què això? Però això és una peça molt antiga. Això és una peça que portaven els pels machos, per quan... Batien. Batien, batien no voltaven o voltaven a la senya O a l'aigua, o que pegaven voltes perquè no es maregessin, si els tapaven els ulls. Vaja, això serien com uns ulleres de sol. És, és uns ulleres, <laughs> són, uns ulleres de, de, sí, de, de, del macho. Eh? I estan fetes exactament... Són de, la mida. Eh, la mateixa, sí, com antes se feien. I, I, I això ara té sortida o és per no, decoració? No, això és estar al museu, de peça de museu, ja. I la que també... Esta encara la fem bastant. Esta sí, es molt, es a les fires, i això es ven això ben molt. És? Això és una pala de matemosques. Ah, Lo ferro per, per el ferro està fet pel ferrer del poble i llavors pues, llata molt fineta i, i a veure, és una peça que encara a les fires i això encara surt bastant el que passa que és un cost que a veure és llata pues, que no és com la de les, com la de les estes és més fineta i el de ser més, és quan, més laboriós. Quan més menudeta és, més costa. Clar. I després, una altra cosa que potser seria també més tip, veig aquí que porteu com una botella d'oli, no? I, i espera, Això és una la... funda per ficar per la, posar botella la botella de l'oli. Van pensar en fer també, per a, ja que nosaltres som del terreno de l'oli, van pensar fer una funda per a la botella de l'oli per, ser, per a tindre damunt de la taula. Sí, o... és... Tradicionalment sí. també fem fundes per a demajuanes. Sí, sí, També. Sí. També han de han fet, no, també han fet moltes gràcies. Sí. com podeu apreciar, tots los... els tots els complements també són tots de llata. Les olives, els inventem, més o menys la Això mida... Això no, són no olives de veritat. No. no. no, no. Està fet de llata, també. És llata, és fet o cordell, o que és cus... Ho, ho sembla que... de veritat? Sí. I les fulles també són de veritat. I les fulles, I les fulles és un brir, pues, retallar la mida de, pues, més o menys d'una fulla. bueno, com pues, és una cosa que ja tenim per mà... <laughs> Sou unes eh, artistes, molt eh? Molt sabem de memòria. I abans de començar a parlar de l'apartat, podem dir que seria més de, de joeria, no? o potser més, més modern. Tot això que ens heu ensenyat aquí, eh, més o menys quin preu sol tindre? O... Nosaltres ho midim per braces. El que tenim de, de de les braces, pues nosaltres tenim un preu cada braça i bueno, pues un cabàs mínim entre aquell. Que tenim aquí. Pues este cabàs pues, valdria uns 40 euros. Mm -hmm. Si és més gran, pues, valdria, pues, clar, pues, contra pues, més braces més... Claro, pues, han per les braces mm -hmm. que han, clar, és que si comptes exactament el que et costa i tot, és que no es pot fer per menys quan, el quant el... de temps costaria fer un cabàs així? Pues, un cabàs d'estos, aquest xicotet pues, entrellatar-lo i cosir-lo en un dia no te'l fas, en un dia no te l'acabes no no? no sí, i, tesores, clar. i les aigüeres, doncs pues, més, perquè les, ja, les aigüeres, Pues, valen cent i pico d'euros, <coughs> 150, clar, és que també contem un mínim, Uh -huh. També tenim un problema que hi ha gent que ja estan jubilats que aquella gent, clar, no compten un mínim d'hores. Uh -huh. Però nosaltres, a veure, no compten molt, però és que més que sí hem de, es, hem de sou, contar, sou claro, que, comptar... Sou, sou empresari. Claro, hem de comptar una miqueta. No, no, és, llavors, que és, clar, és lo mínim que quan val. dius el preu, potser allà on la gent ja, ja, ja no, no compta, compta, eh? Sí. Qui, qui, sol ser el perfil de, dels vostres compradors? Qui us, qui us compra? Bueno. Gent que li agrada tindre coses sí, així sí. especials, sí, sí, curioses, sí, sí. de decoració... Gent que valor, per a regals, sap per... el que costa, claro, més que res. Que valoren. valoren. Que els, I valor que els agrada l'artesania. Sí, la, perquè això és artesania. A la fira suposo que deu, se deu vendre bastant, perquè aquesta gent... Sí, el ja sí. gent... Lo que passa que el que venen més és això. Claro. És lo, la cosa menuda, besoteria i decoració. Més que res. No, no, és posar pues el valor afegit perquè el de més, pues, clar, no és que no es pot competir. No. Ara, com ara unes aigüeres, bueno, jo et dic que n'he tingut unes, eh? Xec. Per a què les vols, les aigüeres? Per anar de... Per a quan tornaran al carro. Les <laughs> aigüeres n'han fet una o sí. tres n'han fet eh, per decoració d'ara, que ja explicava. Sí. Però clar, jo sóc enginyer que els tenen una casa en sí. rural o així, i mm. els agrada, hi ha ja, coses així. I també tinc un serró, el serró no, els serrós no, les aigüeres són velles. El sarró me'l van fer, pues, no sé, la iaia ja d'alguna d'elles, devia ser. I això del sarró? No sé, és, com un... És una peça per portar el menjar, sí, també, sí. però sense separacions. Sense separacions. És sí. com tapa, un cabàs... També, en un, també en un tap. No, etapa, no, tapa, És, un, és llargut, és no? uh -huh. llarg. Com les aigüeres, però sense, uh -huh. se, sense separadors. Uh -huh. I, si us sembla, comentem ara aquestes peces, peces que són més petites, que són, podem dir, dins de l'apartat de, de joeria. com, com ha anat l'evolució de, de fer cabassos, de, de fer totes aquestes peces més clàssiques a, a tot això que es veu que ja és més modern i més colorit, no? bueno, de fet, vam pensar pues, en, innovar, no va, i va cada any, cada any treure coses, peces noves. Des de pues, un llapis, que és una granera, el típic d'escombrar, Eh, que també en fem, de grans, també en fem, doncs pues ho vam fer en miniatura, lo que és lo, lo, que està, això és un cordell molt finet, amb diferents colors, també ho fem. I això és per a ficar els llapis, no? No, de... és, no. no. És, tot llapis, tot és, llapis, és un llapis. Mateix, és mateix, la montem aquí. Uh -huh. I això és los esporguins, això són esporguins, és el que es lleva, per nosaltres quan igualem una peça, igualem los brins, el lo que llevem, allò ho guardem, i d'allò fem això. Són mm -hmm. esporguins això que hi ha aquí. Sí, per exemple això. Això és el que sobra del brin. Això és el que sobra quan tu iguales una peça, però nosaltres una peça, antes de començar-la, la igualem tota. Tots els brins exactes. Eh? Okay. I llavors això és el que llançaries. I d'això, doncs pues fem això, podem fer... Això són pins de nevera, també. Això és per a col·locar a la nevera a els imants. Estos de imants, de sí. Oh, eh? Això, és, això és una miniatura, que no n'han portat avui cap, d'un ventador, que és el que es fa anar pel foc de tota la vida, molt bé. A l'escombreta, però a la granera, però en miniatura. Tot i que, pin de nevera. Tot i que és minudeta, això també hi ha hores de feina aquí, no? pues sí. Això també, pues, lo que Quan més menut més Com és més menut, doncs, pues, l'obrim molt xicotet, tot igualat en una agulla. pues, sí, són peces molt laborioses. És des un... Aquí també tenim, pues, un... Un clauè. Ja, un clauer, Eh? mateix procés. Tu, Maria Cinta, si devies començar a plegar olives una senelleta, no? Pues Totes. sí. <laughs> Segur. Expliquem-nos com anava tot això. Sí, jo es comença així. Sí. Jo fins que no complia la senalla em deixava jugar. I això de la senalla què és? La senalla pues, és un que vas... un xicotet. Ah. Pues, una cosa així. Pues, el tet, pues, un forc. Sí. No sí un forc. No més, sí. Bueno, Mig pam. Mig pam, sí. <laughs> sí. Després veig que aquí teniu com una espècie de rosa feta també en palma, sí, no? Bueno, això és per al dia de la rosa o, per, això, o sí, què? Bueno, és això, sí, ho vam traure pues per decorar. Això pues per ficar un moble, o per fer un detall, un regal. Uh -huh. eh? És la llata, com veieu, eh? Enrollada. Això és vin ben roig i llavors, bons, bueno, un bri bastant bonic, fa de fulla. És un de, una de les peces pues que també surt molta sortida. En fem en varios colors. I com se fa això que que tingui aquests colors? Això tintem en anilina. L'anilina és el de tintar la roba i el, bueno, que sempre s'ha tintat, el que antes només tintaven en, en un rosat, en este rosa i, uh -huh. i en Molt bé, el típic verd dels cabassos. És el de sempre. Nosaltres a partir d'aquí tintem en tota classe de colors. Perquè, per exemple, aquí teniu un parell de... Això són pulseres, no? Marró, sí, això és una pulsera. Que en este color, doncs, ja es veu més modern. No? Ja es veu més modern. Eh? En fem en, trau i botó i en fem també unes que van en goma, que és elàstic, mm -hmm. és color natural. I una de xocoteta verdeta, també? Sí. això pel, també és una poxera? Sí. Per les xiquetes. Per les xiquetes. Eh? <laughs> Hi ha pues, colors pues, més... un altre verd, són verds diferents, ja veus? Mm -hmm. més... I les fem amb pistatxo i ne fem amb tots els colors. I al costat Bona. del llapis teniu que... això què és això? Això és, és un punt de llibre. Ah, ah molt bé. És el joc, normalment a vegades ho venem junts o a vegades separat és jo, que es va entret un dibuix, que això és una altra classe de treball, que ja no és d'aquí de la Terra, però bueno, que hem anat inventant coses. Molt bé. Com Perquè anem... se, se pot arribar a fer de tot en, en la llata? Molt. O, o... Fé, met... per exemple, bueno, alguna vegada crec que també, les per les exemple, les fundes les... de mòbil també heu fet. Sí, no? sí, sí. avui no n'han portat jo cap. Jo en porto una. Sí? Allí al museu tenen el carro que van fer les estores. Sí. Molt bé. bueno, això ja, el carro ja és tradicional, ja es va fer les estores com mm. -hmm. antes també se feien. Sí, mm -hmm. sí. sí. Veure... I després entraríem potser a la part de més joieria, joieria, no? Sí, sí de joieria, pues, bueno, que teníem... Com va ser aquest pas a, a, a al món de la joieria? Com... pues el primer que vam fer va ser això. Un, unes graneres. unes graneres. Va I, ser la primera Però imer. va sortir, xin, va sortir xintes de, xiripa. De, sense pensar-nos. Sí. Sí, pensar -ho. Això va ser el primer que es va fer. I va sortir i va néixer a Mallorca. Sí. Eh? Sí. A veure, ja. Maria Cinta, l'ensenyes a la càmera. Estes. Sí. És... Sí. Molt bé. Però va ser sense pensar i de bon Sense pensar-hi, estàvem fent allí un xic... Va dir, prova de fer una, una, una granereta i, se, i me la van penjar a l'orella. <laughs> sí. Diu, però més eh, seria guapet per una arracada. Seria guapet per I a partir d'allí ja, ja em van fer-ne. I d'allí pues, doncs, hem triat, hem fet Estàvem a, a una fira, sí, eh? que a Mallorca, a Mallorca, eh? a, Mallorca a Cap de Pera. Que no havíem pensat això. A, però... així s'hi sí cau voltat, no? Sí. Sí. sí, sí. vam anar a Canaris. Canàries. Canàries. Eren intercanvis. Elles venien aquí, o sigui, a Mallorca hi ha tradició encara de tant en que hi havia un col·lectiu mm. que llatava a Cap de Pera. Elles van vindre aquí un any a la fira i després ens van convidar allà. I llavors també vam anar a Canàries, que a Canàries també n'hi havia un que també en feien, i també vam fer un intercanvi. I així que hem anat a Canàries i a Mallorca. la palma de Canàries és igual o és de, de Paumera? Elles fan de Palmera, que és de, de Canàries. Les de Mallorca no, Les de Mallorca no, són iguales. Igual. Sí, És a dir, que sou una empresa internacional, vaja. Perquè... Sí, veig. No? <laughs> I Allí, allí diuen, sí. Després veig que també teniu uh, unes altres arracadetes que també són molt curioses, que són com uns cabassets. Sí. Això, això son... sí, això també és una miniatura d'un cabàs normal. <laughs> Sí, home, el Aquí també te de pots desullar una mica, no? Per a sí, fer una això. mica. Has de fer els encetes molt xicotetes, a vegades te falten sí, per, per, acabar. I després això <laughs> ho complementeu en, en plata, no? Veig? Sí, això sí, tot és plata. Uh -huh. Tot és plata. I també veig collars que van en sí, bueno, eix i... Cada, sí, cada any surt, surt fem algo nou. Cada any, sí, el que, no hem fet són Per exemple, bien. això és un collar, no? Sí, un collar. Un collar, eh? això és un cordell, tot cosit a mà, i fem com a dos plats. Los ajuntem i si no tinc mai ni revés ni en dret. Si te se gira el col ja sempre és igual. I les d'enguany, el les d'enguany que hem tret? La nova temporada, sí. Aquesta sí. és <laughs> la nova temporada. Una rosa. Una, no. una, rosa. una rosa. que va en un anell, sí. unes arracades, sí. i en conjunt en un collaret? O... No, de moment, I això és un de moment, de moment no. de moment no. encara més tenim això. I... Unes boletes, també és un cordell cosit. A veure, Magda, I... ensenyem-vos eh, això. Ens falten els triangles. Que no els sí. Això sí, sí les són arracades. Són que fem de diverses mides, ne fem el llarg, en curt, per les xiquetes. Per les xiquetes. I les veus, Vam, vam voler complementar la boleta amb el collar. Tot això que veig aquí, tot és palma? Sí, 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 sí. tot palma. Tot. això és art, eh, no? Són no artistes. No, no només te, parlo, te porto pagesos, eh? No, no. <laughs> també són pageses, claro, sí, Totes son. les tres són pageses. Pageses i, de... i artistes i a a tota de... aquesta maravilla. Hem de dir que la gent que tingui ganes de, de veure tots aquests productes pot entrar a la nostra pàgina web i veure el vídeo d'aquesta entrevista i i una mostra, una petita mostra perquè suposa que hi ha moltes coses, no, de les, de les sí. que feu. Eh, del que podem dir que esteu més més contentes o més satisfetes de de del, del que feu. Hi ha algun objecte en especial que que us agrada més que uns altres? Bueno, no, ens no agraden de fet per exemple, Mostra Pepita, ben ben a tu què t'agrada més de, de tot el que hi ha aquí damunt la taula? O, amé, o de coses que has home, A mi, no sé, a veure, i en altres, si, si tingués sortida també el que és la llata, també mos agrada llatar i cosir, mm. i fer una peça gran. El mm. que passa és que mos surt més això que no allò. Llavors, clar, si tenim moltes peces d'aquelles i no ens surten, llavors també ens quedem així. Mm. Han forrat moltes garrafes. El això... Lo que també tenim moltes sortides són les paneres de pa, sí. que no han portat cap. I però... llavors, les garrafes que ell diu forrades, que també és una peça antiga, mm. pues, també en fet es que, per decoració. És que és molt bonica la, la sí. Garrafa, la... També n'han fet... Eh, per... mm. això, a mi, per exemple, m'agrada fer una garrafa i forrar-la, i fer-la. Claro, si tingués sortida com... Però, claro, eh, te'n donen, no te'n una cada any, o que, què sé, o cada dos anys. I clar, això altre, pues això altre és el que vas a una fira o vas allí al museu, que ja això se ven, i el de més, pues bueno, de quan en quan una panera, però jo fer les paneres grans a mi m'agradaria fer-les. I a Magda, quin, quina li agrada més? No ho sé, a veure. Passa que els collars i els complements, pues, cada any, a millor passa algú per la parada i fa, a veure, pues, en guany este color no el tinc, o... <laughs> i a veure, és més... És més ben, se ven més, ara les rosetes, pues, intentarem fer-los de tots els colors, i això, posar pues, no millor l'anell, pues, té un preu... Pues, en compro l'anell, en què em compro les arracades? I una peça gran, pues, ja tenes d'anar 25, 30, 40 euros. Perquè, per exemple, un anell o, o unes arracades, aquestes, quin preu? A veure, les arracades pues, ne tenim de 9-10 euros hasta 15-16 euros. 15 i 50. Tampoc són molt cares. I són que que molt no. curioses. Que com és plata, també, la plata la comprem en una joieria. la plata va cara. Sí, Hem de ficar el nostre i, a més a més, la plata. El que, va, que tenim més econòmic natos. són les anells que no són de, és l'únic que tenim fora vale. de bisuteria. De també en tenim de plata. De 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 la, de plata de la, de la plata ja, pues, claro, puja molts de diners i nosaltres ja la comprem bastant cara. I a la millor pues, passa algú i fa pues, va, vaig a comprar-me l'anell. I es gasten 7 pues, o 8 euros i, i una peça gran no te la compren. I Maria Cinta, uh, què és el que més t'agrada? A mi, to lo, tota la miniatura. Si jo, doncs, pues, els cabassets, els peces, les cotetes. De fet, ella, Maria Cinta fa tot el minut, ella. S'ha de dir que tot això minut està fet per ella. Que té molt bona vista i té molt bones mans, totes les dues coses. Perquè d'això no s'utilitza cap estri especial, per fes tot no. a base de les mans. Una mm -hmm. agulla i fil, res més. Mm -hmm. No es fa res, no. Més, sí, res més, res mm més. -hmm. I suposo jo que la gent que ens està escoltant o que està veient en vídeo aquesta entrevista deu dir, bé, i tot això, a on ho puc comprar? Ah, no això ho podem comprar. això pues, doncs, al Museu de la Pauma o a diverses tendes també tenim per tota la comarca. Tenim la Casa de Fusta, tenim a Posta. Aquí tenim allà dalt també a... hi ha alguna cosa, no? Aquí, la... Aquí a, a les oficines del parc. Del parc. A Sènia. Mm. I després nosaltres ens dirigim a Fires, a la Fira d'Emposta del Mercat. La a del la Fira del Mas. A la Fira del Mas. Ara anirem a anirem la... De... a Escó, a la... Sí. han dit d'anar a Escó, ara també al Mas. Però al Mas, al museu, sempre hi ha. Sí. Mas, sí. És a dir, que el millor és anar al Mas de Barberans. preguntar sí, no. pel museu pel el museu obre tots els dies, menys el dilluns, no? Sí. sí, el dilluns està tancat. I allí trobaran totes aquestes peces i, per exemple, si hi hagués alguna persona o alguna empresa pensant en fer algun producte algun article d'estos per a utilitzar de regal d'empresa, també feu també, per encàrrec? Sí. També n'hem fet, també, sí. a vegades ens han encomanat, però bueno, depèn de què però... i per comunions i coses sí. també i peces pues per ficar, pues a millor, sí, bueno, lots de Nadal han fet, fet, mm. sí. entonces ja que sé, ells nos diuen, pues sobre fem sobre el que nos diuen, pues volem esta mida, volem, volem pa això, volem, Nosaltres pa... nos adaptem a que els diuen. Sí, que han fet. L'empresa so va tres, sí. Arpauma. Qui porta la secció de màrqueting de publicitat, feu Bueno. La, la jove. La jove, l'empresa. No, no, això ho fem entre les tres. Bueno, Què funciona més, el boca a boca de la gent que es va sí. comprant? I sí, i... Sí. sí. però sí. Veure, de fet tampoc no treballem tots els dies, eh? només treballem... No ens no dediquem a en això tot sol. no, no, no Podem, no podem passar només d'això. Ara ja. començarem ara, ara m'acaba la campanya per... de l'Oliva i ara ens pues, musicarem totes les tardes. Totes les tardes de 3 a 7 i, i bé, bueno. clar, tindré alguna mica de gènere hem anat totes les tardes que com més costós no pots anar en, en dos dies no. hem, hem d'anar bastant de temps per preparar les coses i l'apartat de disseny que cuida els models i tot això per a noves temporades que ho feu? Ho parleu entre les tres? Sí, o... Sí. una té una idea, l'altra... pel que veiem, ens inventem, fem, provem colors. això, provem allò. Els colors que surten, també. No, no, perquè això també suposa que dona colors de temporada, no? Si va, sí. més, rocs, sí. si va sí. més lo roig, si va això més lo verd, si va més Això també vau. ho mirem una mica. Sí. També, també s'ha de mirar I bastant. I no hem dit que fem, també, que això no ho hem dit, que és important, és que també fem tallers i cursos. Sí, ah, sí. molt bé. O sí, bé. O sea, sí. sí mos, també mos ho diuen bastant, d'anar doncs, pels xiquets o pels grans. Mm. Ara mateix el farà un, ara està setmana santa, és un taller de tres, tard, de tres dies, tres tardes, i els començant gent que no saben fer res acabaran fent un capacet una senalleta, Una senalleta, que, diguem. que diguem. això, doncs, mm. pues, el en menut. Tipo, això, en menut. Sabrà, llataran, eh, cosiran, faran les anses i ho faran tot. Faran mm. els i tot. Una tercera part. Això durarà tres, no? tres tardes. Mm. Llavors, inclús, pues, anem per altres pobles, igual fem un taller de dues hores per uns crios, com per gent gran. I a les fires també. A sí. les fires també fem taller. Ensenyem a, a, la, a la gent 60. que passa i es vol assentar allà pues, un quart o vint minuts, doncs pues, els fem un coquet, els fem lo bàsic, ensenyar lletà. a lletar. A la fira és molt poqueta cosa. Perquè poquet, és poquet, perquè ho portem claro, escomensat, està un ratet. Però bueno. Suposo que els, els deu fer gràcia, no?, fer coses en les seves mans i que després s'ho puguin sí, aportar. Es, sí, els i... sí. agrada. Josep, que ho jo havia de dir-ho, que arribarem un dia en què la Pauma podria arribar a crear una empresa i potser fins i tot algun dia guanyar-se la vida en això, no? Sí, bueno, jo, jo me'n recordo que això ho insistia a les mares i a les iaies mm. d'elles sí. i em sent rien, me dien, sí. me dien tots els oficis faràs i a fer Paumes sí. pararàs i quasi, quasi tinc un, quasi encertat, <laughs> Però... es que té, té una mica de mala premsa per aquests pobles, això de la llata, perquè clar, com una cosa que antes ho feien i valia poc perquè la gent ho valorava i, i treballaven molt i guanyaven poc, doncs pues la gent quan dius llata no se'n volen saber res. No. Nosaltres quan vam començar també... Potser la gent més gran i... no estàs parlant. Sí, perquè potser no. els joves al bord i tot això també però, el... els o sigui, però els joves tampoc s'havien interessat, Els joves no interessat hi, hi, ha, hi havia, hi havia no. un, ambient, un ambient de, sí. No, no et diré de despreci però, però no. quasi, com, quasi, com sí. tantes coses del, del camp i de les, i de les coses mm. tradicionals que ha costat molt a, sí. a, a, a entendre que això forma part de la tradició, de la cultura i que a dos pot ser una activitat econòmica Vull dir, en fi, és, és de que això però, ah, però ha costat i, i tot aquest progrés desenfrenat que moltes vegades ni és progrés tampoc perquè el, quan destruïs no és progrés doncs pues, pues, això ho aparcava o anava aparcant i, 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 el Març hem tingut molta sort en aquest aspecte perquè bueno, es va començar per, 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 les, per les, fibres vegetals o sigui per la fira, després el museu i després l'empresa vostra o sigui que bueno, és, és, jo, sí. jo, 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 hi tinc un que veure o sigui, jo, jo, jo. És, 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 algo com si fa si m'ho he sentit fa 30 anys jo hauria dit no pot ser, no pot ser perquè nosaltres recordo que a Roquetes havíem fet un intent de, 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 de coses d'estes, saps? Perquè cada any fem una, fem una exposició eh un grup este cultural de Roquetes, fent una exposició relacionada després doncs, en cultura en cultura, és en cultura del camp o no, perquè també en eh, fin, del cant, del cant dels camps de, de de música, de tot això i i i de coses tradicionals del camp i, i bueno, fem l'exposició, la gent li agradava tal i qual, tant que se tancava l'exposició és que o sigui que ningú molt poca gent també eh, se se demostrava un interès per a que allò eh, se quedés en forma d'un museu, en forma de... Si nosaltres, per exemple, Roqueta, les, les exposicions que vam anar fent s'haguessin pogut eh, sumar i fer un, un, un centre d'estos d'informació, de, de un museu, una cosa, pues, un centre d'interpretació, Però pues, hauria sigut, bueno, fora sèrie, però, claro, no... Va passar, no? Però, bueno, lo important en este cas és que això no, no ha passat, sinó que s'ha recuperat, s'ha recuperat pràcticament tot el saber que tenien aquestes persones grans <coughs> i ara pot, se pot transmetre i, de fet, és el que estan fent, que ho estan transmetent i a més pues, és una cosa més és una cosa més a un, un uh, poble com lo que bueno, els pobles ja sabem que, que hi ha el que hi ha i més ara en aquest temps que, que estem passant no? I, i per tant és important que hi hagi aquestes coses, aquestes inversions dir, i, i llavors tens les, les, coses del Museu de, la, del Museu de la Palma que passa que està una mica infrautilitzat perquè allò és una font de cultura molt important vull dir, és que, clar, tu, tu, tu vas allí i veus que està l'ordenador a la vora del Neolític i que, i que, i que, i que, la, la, les feines del neolític hi ha persones que les han fet perfectament com se feien fa 10.000 anys i això i això és que és que és algo, és, algo, és, és cultura pura i dura i llavors és una llàstima que els col·legis, per exemple, allò no sigui una, una, una processó de col·legis anar-ho a veure i fent aquestes pràctiques estos, estos, este, i, i, i mirar-ho. A part d'això, el, el museu està en un lloc estratègic en quant a paisatge, en fi, en quant a tot. No? I després està la feina, també que també de nhi do Per cert, mm, ha dit un moixonet que teniu uns planters de fibres vegetals, de plantes de fibres vegetals no? uh -huh. Sí Este va ser un projecte que vam fer també per ajudar-nos a a fer això de la pauma doncs pues, ens van donar una obra social de la caixa era un antic abocador que està a 20 minuts del poble i el van clausurar i llavors pues, d'allí van ficar a terra i van, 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 fer, bueno, van fer un projecte de fer tot un, un circuit on podem anar didàctic, que allí pues, van, podem anar i fem... tenim totes les fibres vegetals que l'home pot utilitzar al llarg de la seva... I de... tots els arbres del port. Mm. també. Bastant, Anem bastant. fent tot el circuit, per exemple, de los tins, les, a veure, les, les, begudes, per a plantes aquàtiques, i després un rogle, tot de plantes del port. I, sí, i a més a més tenim dos bases sí. en tritons. I sapos. Que s'han fet ara que no, no hi havia de bases. No. I ja està plens de tritons, eh? Mm. Los tritons, el triton verd, i, no bueno, sé, i el cafè i llavors pues, fem això, si venen a algun col·legi o venen, nos ensenyem pues, tot el procés del margalló, la planta que més domina és el margalló. Pues, des... han L'han fet plantacions, sí, també. Des del dàtil fins que el seu creixement i quan s'estira. I llavors els xiquets pues, xalen molt i per allí pues, corren pels caminets i els expliques... Pues... i mira, també fem una part més de, del nostre no, és molt interessant. Quantes, quantes eh, plantes i espècies de plantes hi ha que, que, es, puguin, que es puguin utilitzar per a fibres vegetals? Pues no, sé. Hi ha, no pot sé. Ser 40. Però, però no. menys, bastant. Tota classe de vímer, sí, de tenim, i de... tenim. Uh -huh. bastant. Per cistelleria, mm. Uh -huh. sí. després culinàries... Perquè el porc uh -huh. n'hi ha de vimeteres Sí, però de vímer n'hi ha de moltes maneres. N'hi ha sí. De, de, bímeres, de... Sí de, de diferents maneres. Nosaltres tenim per, per rencs, dos rencs de cada, de cada, de varietat, cada varietat, perquè cada un té color... Mm. El color és la, la, el tronxo, no? que és no? la, la verga. Sí, no? I, però també hi ha de diverses... I, I la, la flor. Una maneres. té una sí, fulla... Sí, sí. sí, Molt bé. Doncs, eh, suposo que a, a, amb aquestes creacions que esteu fent a, aquí d'amunt, abans he parlàvem de que Josep dia que seria potser interessant de que els més petits els col·legis vinguessin a a vore -us. Eh, la gent, eh, suposo que del territori, doncs ho coneix, interessa, però la gent de, de fora del nostre territori, me refereixo a gent de, de Barcelona, de l'àrea metropolitana, eh, coneix això? Uh, s'interessa. Sí, la vostra sí, veure, activitat uh, s'ha notat al pol, a la població del Mas de Barberans, que hi ha, per exemple, més afluència de gent, més turisme, més, més moviment? Bueno, sí, però també m'ha agradat ja el mateix, l'època està ruïna, però sí, però gent de, o sigui, potser tenen més interès sí. molta gent més de fora més de... Que, no, el aquí, aquí. que els d'aquí, eh? Mm. Per fer cursos i així, normalment, del Mas quasi sí. no tenim a ningú. Sin embargo, tothom de fora. ve de fora i de, i de lluny, a vegades de, de bastant mm. lluny, eh? i, i, de, de Barcelona, sí. no han vingut de Lleida. I nosaltres abans no, també hem anat a fer tallers, a, vam anar a passat, vam anar al Jardí Botànic, també, sí. on hem anat dues vegades, Gersdí, dos anar, vegades. Dos vegades hem anat a fer tallers, sí. i ho hem tingut ple de gent, vull dir que Potser, potser més que aquí. Pot, potser és el que, que deia Josep, no? que sí. potser home, aquí la gent això ho coneix, potser no li dona tant de valor uh, com a sí. altres persones que no ho coneixen tant o no, no, sí, no saben el sí, sí. que és. No? Bé, és que això, clar, llavors qui anava a fer pauma era la gent que a l'estiu no tenia feina, tenia, tenia poca terra, tenia, i llavors fos, anaven a fer pauma i a més les dones llavors fent-los... Los, los, en fin, más, más los mm. potser, més principalment sí, més que els cabassos sàries. i les àries les àries se comercialitzaven potser més que els cabassos i els cabassos s'anaven a baratar. els cabassos s'anaven a baratar i les àries se venien pues, per tot la matarranya i per mm. tots els ports estos claro. quan parleu de que els cabassos anaven a baratar vol dir que era a canvi d'altres coses sí. Sí. Però a, a canvi d'altres coses però molt per baix per, molt. perquè nosaltres ara hem fet allí una exposició mm. i per exemple per un cabàs que et costa un dia o un dia i mig un sac de, un, un cabàs de garrofes, pues un cabàs de garrofes, no. que quin valor té? O dos. Per dos. O per dos, és igual. Jo que hi he anat, a fer nata. O el sea, que era el volum d'un mm. cabàs, però quin valor tenia les garrofes d'un cabàs de dos o dies? O de pataques. O de pataques i coses així. I clar, Claro, un cabàs que et val 40 o 50 euros... O sí, sigui, o sigui, 70 eh, que te l'omplien de pataques, pues hi ha 5 o 6 quilos de pataques. claro. A a vore, I això és el que antes se feia. Que i abans, clar. Pues, lo, aquelles persones lo, no, no podien valorar el temps perquè no hi havia mm. ningú que els hi valorés claro. i per mig de, de ells no tenien a la millor un hort per a, a fer-hi pataques mm. o no mm. tenien un garroferalet per a tindre les garrofetes per al burro i mentre això, pues, bueno, aquells dos mesos que no hi havia feina, pues, pues, de bueno, parten. feien el que podien i, i recuperaven una part del, del seu treball, no tot, claro, però una part. I mira, és es que no hi donaven, guanya, ja no hi donaven valor a la llata. És es que poc no guanya qui, qui, fila, però menys qui mira. No? Mm. És, potser ara ens hauríem de començar a acostumbrar a no, sí. a no guanyar. Potser ara les coses tindran el valor real que, que han de tindre. No? de, de tota manera, suposa que el vostre objectiu, o mirant així una mica de cara al futur, què us agradaria que arribes a ser la vostra empresa Art Pauma? Bé, nos... Que tiréssim avant. que poguéssim dedicar-nos a això, sí, però és, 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 difícil. és inviable, això. Sí. Fa com està ara, no? Estava millor fa tres anys. Nosaltres ja ens agradaria poder-nos dedicar mm. a tot el dia que quan vam estar fent espècies de del museu, que estàvem tot el dia, que potser va durar ja un any seguit. o dos, doncs mos va agradar. Però el que passa és que, clar, quan se va acabar la subvenció aquella, doncs ja se va acabar la feina. I quan anàvem als les escoles, també. Sí, vam anar. Vam anar una temporada als escoles a fer una assignatura més Però de... Tros de mm. mercat, de cara fora del nostre territori, per, per exemple. noves tecnologies internet, teniu pàgina web, sí, us heu plantejat sí. vendre per internet, no, la gent no, s'interessa. No, in... no, no, no mos ho bon fet. Per internet no, no, no hem fet. Però la vostra pàgina web eh se sí. mostra el que feu allí. No, sí. però no no ho tenim a mostrar, no. No, ho tenim no. Ficat. Bueno, el museu està tot. Amb els productes sí, els, productes... els tenim tots, però claro, no. però no venem una miqueta més de màrqueting. Sí, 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 sí. falta. Sí, perquè no s'ha de, res, de, ha de conèixer sí. i a veure, gent en poder adquisitiu i que li agraden aquestes coses, n'hi ha, ha per tot el món. Mm -hmm. no? d'ampliar ha, l'empresa en joves que els les agradi això de les noves tecnologies, que es monti la part informàtica, que poguéssiu arribar a vendre per internet i que sap, potser tindreu que anar contractant gent per arribar a fer... <laughs> en homes, cadena. Sí, home, si volguessin, perquè no s'interessa molta gent no. per això. No. I si s'interessen són peces grans, cares, que quan els dius el preu, tiren atràs. Una alfombra, un cabàs... Un... Home, una alfombra són moltes, com sí. ho sí. braçades, no? Moltes alfombres són moltes mm. braces mm. i, val, mm. i, val mm. i val molts de diners. I quan dius el preu, que ho contes una mica al pressupost, pues tiren atràs. Hi ha problemes per aconseguir la matèria prima? Sí, home, la matèria prima està protegida està protegint. I com ho feu? Pues, bueno, en un permís de l'Ajuntament per, per l'artesania te la deixen fer. que hem de tindre permís de l'Ajuntament. La, bueno, I per, per treballar, sí, i on anem, i bueno, el mas n'hi ha, perquè com només ho fem nosaltres... Antes, no tenim prou. Ja tenim prou, antes que em feia tothom, doncs potser no, però ara sí, anem doncs, per lligar allò que hi ha i la fem. Però ja et dic, és una, és una estat protegida, però per us artesanal te la deixem fer. Recuperant aquestes antigues tradicions, moltes vegades ho hem parlat i ho hem comentat en Josep, i és interessant que sortin iniciatives com, com aquestes, com diem la, aquesta empresa Arpauma del Mas de Barberans, que ja fa sis anys que, que funciona. A això, Josep, podria arribar a motivar altres persones i fer altres productes? Se podria fer alguna cosa més de, del que tenim aquí al nostre territori, a banda, per exemple, de, de, de la Pauma? Home, Pots bueno, per exemple, el que parlàvem del Vimen, el dobes fent panès no? Mm -hmm. Vull dir, a Tibenge fan rajoles, a Vitem ne fan tomates, al Dover ne fan paners i a Tortosa de més. vull dir. Eh, I en canvi em sembla que al Dover no se'n fa cap de paner. I a altres pobles també es feia més el tema de llata. No sé, eh, bueno, clar que es podria fer, però, però bueno, s'ha de vendre i s'ha de valorar. Claro. Ara, el vimet no és tan costós com això. Exactament, el és, és molt, més, molt sí. més ràpid de fer. Perquè això del bimet per explicar als nostres agents, què és? Com una altra planta tipus sí, margalló? O... No, no, no. No, no, és un abret. És un abret que fa unes branques bastant llargues se po, i po, molt se, flexibles. Se poda, i llavors, al sí. podar-se surten força les branques, aquestes primetes, n'hi mm. ja fa moltes, aquí diu ella. I llavors Bola, això es treballa... tipus, si d'aquells que són més durs, fets de... Sí, sí. se molt... treballa humit com la pauma. I a -huh. se, pot, se pot secar. Mm. És que hi havia una família més de barberans que tenien unes bimeteres a allí en el voret mas de Joan Lo Negre, allí a Casetes Velles, I el que feien era que cada any les, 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 podaven. Llavors les adesaven, sempre se secava el viment a la sombra, i quan tenien un bon feix de dos o tres anys, agafaven i anaven al dube Portal, ja a portar el vimen. Llavors, el que diu ella, el vimen s'havia de, de remullar. S'ha de remullar uns dies. Sí. Sí. Uns dies se treballava i llavors els del pues, no sé, els donaven pues, un Descones. cistell en ells i els altres es quedaven els los lo, los fabricants no? i imagina't no? ves a casetes velles que hi ha 15 quilòmetres del mas de Barberans <laughs> i després ves a al dover a portar el vimen i després ves a buscar els cistells però bueno. tot és el mateix, perquè s'ha acabat igual, nosaltres anem a una fira salt que és la més important de la cistelleria de Catalunya i nosaltres tenim en contacte amb tots els cistellers que són normalment de vime de llata que n'hi ha molt pocs, una d'aquí de la... De, la, de, Rasquera sí, una, propietat és de... De Pinell, del Pinell, no sé, del Pinell, del Pinell sí, que també sí, Però, clar, tots tenim el mateix problema. Som gent, més gent bohèmia, que, que passen, o sigui, sea, que no, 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 miren el que guanyen. Claro. Perquè si has de calcular, tindre un jornal cada dia, ja no, no pots sí. Perquè el no els passa el mateix que nosaltres. Sí. Allí hi ha un munt i tots tot tenen el mateix problema. Vull dir, se va venent alguna cosa, però, clar, aquella gent va pa passar, no van, són més bohemios, són gent que, que no miren el que... O sigui, no els importa tant guanyar, i, però clar, és ritme de vida, que ara estar amb volgut portar anys, la gent que vols dedicar-te a l'artesania és bueno, impossible. És que donat compte, si nosaltres no podem competir en, en, en l'agricultura normal i corrent, que estem mecanitzats, que estem modernitzats i tota la història, no podem competir en els països de, de del Tercer Món perquè tenen uns, uns, uns sous irrisoris, mm. pobra gent, doncs pues l'artesania, no? i avui en dia hi ha tipus d'artesanies que això ja, ja, ja ho vam comentar l'altre dia dissenyen a Barcelona o dissenyen a, a París compren la matèria primera a Sud-amèrica Sud, Sud l'envien a la Xina, allí la fabriquen i, i, en contenedors te la porten aquí clar, a veure, què és, què és més sostenible? anar al lligallo al lligall major fer això que com aquell que diu vas a 10 minuts de casa i treballar-te-ho allí sense gastar absolutament gens d'energia i tindre llocs de treball aquí, eh? i d'allí pues, eh, vendre-ho pues, des, de, des de dins d'Espanya de, hasta Europa i allí en sigui eh? a, a fer tot aquell altre procés però bueno, resulta que com fem com Pedro i les cabres que en canvi hi dos de blanques per una de negra pues, pues, lo que interessa és l'altre mm. i no això no? i nosaltres tenim artesans que podrien viure perfectament de la, de, la, seva feina que seria producte per aquí, són diners d'aquí jornals i tot, i en canvi pues, no hi ha manera de que aquestes persones se puguin guanyar la vida dignament però bueno, haurem de d'anar continuant i mentre hi ha xiques com elles emprenedores, treballadores i amb ganes de, de fer coses doncs vinga, aprofitem els nostres micròfons Pepita, Magda, Cinta Maria Cinta, feu una mica de, de màrqueting com dia Josep i venem-nos aquests productes a veure, la gent perquè ha de vindre al Mas de Barberans a, al Museu de, de la Palma a l'Art Palma a buscar aquests productes, per què? què trobarà, per a què els poden comprar què poden regalar a veure... Com els invitaríeu? Bueno, pues, no sé, pues poden vindre i ho miraran i, o sea, hi ha de tot, podem, i si no estan nosaltres ens adaptem a fer el que, lo que per ells encàrrec. vulguen vulguin, sí. per encàrrec, si no és per encàrrec, no? El que siga, i bueno, ja ho veu, aquí ho treballem bastant, no és, perquè nosaltres ho féssim, però no entre la gent eh, quan lletava, no és que no ho féssim bé, però com era producte pel camp, doncs pues bueno, anàvem més de pressa, nosaltres ho fem més espai, procurem pues que quedo més, més, en, més fi més en i en bé. bueno, ens adaptem al que, al que ells vulguin llavors el preu és a, a, ja és una altra cosa ja, hi ja en parlem és a dir, Magda, què poden fer? Vindre per a buscar un detallet, un regal, per a decorar, ara que vindrà Sant Jordi, allí sempre et poden trobar alguna d'aquestes coses curioses i interessants, no? Sí, poden trobar, pues, a veure, i hem dit que els preus, a veure, es venen a ser d'un anell que és el més econòmic o un llapis que tenim per fer un detall de comunió, o per, per, exemple, també han fet per jubilacions, quan mm. se jubila un mestre o coses així també han fet. Celebracions. Celebracions pues, hasta un cabàs o un fruiter que val pues, 40 o 50 euros. una catifa que ja se'n va dels 600 euros, 600, 700 euros. Que Depèn un... la mida. Depèn la mida. Que també n'han fet. També n'han fet per xalets i per deixar. Però hi ha gent que a veure, que sap el que compra i ja sap el que vol i vol aquella cosa i res més. Maricinta i tu que te'n cuides més de la part de, de joveria, a veure, què, què recomanaries perquè vinguessin a, a veure i, i, i comprar o regalar? és Pulseres... es que clar, és es que hi ha de tot és es que ja ha... no hem portat tampoc tot el que tenim, a més hem portat una, una mica però bueno, és es que hi ha de tot, des d'una cosa més infantil peces més per a dona gran per exemple les roses és es que bueno, mos fem de, de garrat per a totes les edats pots no. fer un regal per a una dona gran o per pa... des d'una xiqueta o des d'un llapis que val 3 euros per exemple o un imant d'estos de nevera o un imant que val 3 euros o regalar, per exemple, esta rosa que hi ha aquí, aquí damunt. Està... Molt bé. No? La rosa... També n'han fet, no. fet centros, ara, de roses. també sí. n'han acabat sí. de fer altres centros. Bé, mm. bueno, però pues, llavors ja hem dit això, ens adaptem al que la gent a que la gent vulgui. La rosa val pues, sobre uns 10, no? Sí, 10 o 15, no ho sé, alguna així. Però esta no és, no és, mustia. No, no, no. esta no. <laughs> esta és es per ficar un gerro que no és mústia. <laughs> Josep, uh, avui un programa molt interessant, molt curiós i sobretot doncs, per a recolzar aquestes iniciatives del nostre territori com aquestes tres xiques d'Arpauma, de dels temes de Barberans. Per acabar ja, Josep, què podem dir a les nostres convidades avui? Animar-les a, -sí, sí, a -sí, seguixen. que seguixen? Que seguixen, que no pariguen. No l'ànimo. I que aquesta part de màrqueting que falta, a veure si perquè sí, és veritat que el país estem passant una època difícil, però que hi, ha, hi, ha, hi ha molta gent que pot pagar això. I a part que tampoc se'n van, vull dir, perquè pots triar una gamma molt, molt ampla de, okay. de preus i, per tant, vull dir que a la millor podem pensar, home, és que jo allò m'agrada, però, hosti, tu, el diners, no? però és que hi ha un munt de coses per fer regalets, per a tindre, per a adornos, per al que si una persona pues a... li crida l'atenció o el tema este, uh -huh. val, la, val la pena. Com és per un anell, un altre dia les arracades, sí. l'altre el collar. Eh? Potser, sí. potser regalos a, la, sí. en fin, a, la, a, una parella o, o un, un, un cumpleanys o que sigui. Doncs ja sabeu, al Mas de Barberà ens trobareu aquesta empresa, Art Pauma, a, al Museu de, de la Pauma, i avui ens ho han vingut a explicar les creadores d'Art Pauma, la Maria Cinta Subirats, Magda Armingol i Pepita Mestre. Moltes gràcies per haver vingut, per portar-nos tot aquest mostrari, una petita mostra del que feu amb aquests productes, amb la Pauma, i molta sort la vostra empresa i que continueu mm -hmm, seu endavant. Així esperem. Molt bé. Gràcies Josep, a vosaltres. Eh, ni continuem triguem la setmana vinent, Vinga, més coses però... interessants. Sí, home, sí Moltes gràcies a tots i bon dia. Bon dia, bon, bon dia. Bon dia.